Explotació de vulnerabilitat XSS i CSRF. En aquest vídeo aprendreu a entendre els diferents tipus d'injeccions XSS. Com explotar-les. El cross-site scripting, també conegut com a XSS, és una vulnerabilitat de seguretat en aplicacions web que permet als atacants injectar codi maliciós, habitualment en JavaScript, dins d'una pàgina web que no valida adequadament les dades d'entrada que proporcionen els usuaris. La gravetat d'aquesta vulnerabilitat radica en el fet que, a diferència d'altres tipus d'atacs, es tracta d'una vulnerabilitat del costat del client. És a dir, l'atac afecta el dispositiu o el navegador de l'usuari, en lloc del servidor de l'aplicació web. Per tant, quan l'usuari visita la pàgina web compromesa, el codi maliciós s'executarà en el seu navegador, sense que aquest en tingui constància. Això permet a l'atacant obtenir informació sensible de l'usuari, com per exemple les galetes de sessió o altres dades d'autenticació. Quan un atacant aconsegueix robar aquesta informació, pot inclús suplantar la identitat de l'usuari i accedir al seu compte sense conèixer les seves credencials. Llavors, com funcionen les injeccions XSS? Bàsicament, aquesta vulnerabilitat es produeix quan una aplicació web no valida ni saneja correctament les dades que l'usuari introdueix, com ara en els camps de formularis, camps de cerca o paràmetres presents en l'URL. Això permet a l'atacant inserir codi JavaScript o altre tipus de scripts en aquests camps. Un cop inserit, aquest codi es processarà dins del navegador de qualsevol usuari que visiti la pàgina web compromesa, i el navegador executarà el codi com si fos una part legítima de l'aplicació web. A més, és important conèixer els diferents tipus d'atacs XSS que existeixen. Generalment, podem distingir dos tipus principals, reflectit i emmagatzemat. A continuació, explicarem breument en què consisteixen cadascun d'aquests tipus. El cross-site scripting reflectit és un dels tipus d'atacs XSS més comuns i senzills. En aquest cas, el codi maliciós s'injecta en una petició HTTP, com per exemple en un camp d'un formulari, i llavors es reflecteix directament en la resposta del servidor. Això fa que el codi injectat s'executi immediatament en el navegador de l'usuari, quan aquest accedeix al contingut infectat. Sovint, l'explotació d'aquesta vulnerabilitat s'utilitza en campanyes de phishing, on l'usuari rep un enllaç maliciós que inclou el codi JavaScript maliciós. En clicar-lo, el navegador executa el codi i l'atacant obté accés a informació sensible de l'usuari, com ara a les galetes de sessió. D'altra banda, tenim el cross-site scripting emmagatzemat. Aquest és més perillós que el reflectit, perquè el codi maliciós queda emmagatzemat permanentment en el servidor web, normalment dins de bases de dades. Així, qualsevol usuari que visiti la pàgina afectada executarà automàticament el codi injectat sense ser-ne conscient. Aquest tipus de vulnerabilitat sovint es troba en seccions on es permet als usuaris introduir contingut persistent, com fòrums, ressenyes de productes o sistemes de comentaris. Per il·lustrar aquest tipus d'atac, veurem un exemple pràctic utilitzant un dels laboratoris disponibles a l'Acadèmia de Portswigger. Aquest laboratori es dividirà en dues fases. Primer, identificarem una vulnerabilitat de tipus cross-site scripting i després la utilitzarem per dur a terme un atac CSRF amb l'objectiu de modificar l'adreça de correu electrònic associada als comptes dels usuaris sense que aquests se n'adonin. Per tant, comencem accedint al laboratori vulnerable. Per iniciar l'atac, ens autenticarem a l'aplicació web, utilitzant les credencials proporcionades per l'exercici. Un cop hem iniciat sessió, anem a fer una primera exploració a la pàgina web. Podem observar que es tracta d'un blog, amb diversos articles publicats. En accedir a qualsevol d'ells, trobarem a la part superior el contingut de l'article i a la part inferior una secció de comentaris per als usuaris. És interessant comprovar si aquesta funcionalitat és vulnerable a injeccions XSS. Analitzarem aquest punt més endavant. Ara, continuem explorant l'aplicació. Anem a accedir al nostre perfil d'usuari. En aquesta pàgina podem veure que tenim una funció
per modificar l'adreça de correu electrònic. Per exemple, podem canviar el nostre correu a test@lloc.cat. Aquesta funcionalitat també és interessant per comprovar si és vulnerable a un atac CSRF, ja que compleix els dos requisits principals, és a dir, és una funcionalitat crítica i l'aplicació utilitza cookies d'autenticació. Aquesta la podríem intentar explotar, per exemple, per forçar a altres usuaris a canviar la seva adreça de correu electrònic. Amb la fase d'exploració completada, passem a l'explotació. El primer pas és confirmar la presència d'una vulnerabilitat XSS, és a dir, si tenim la capacitat d'injectar codi JavaScript a la secció de comentaris. Per verificar-ho, anem a accedir a qualsevol publicació. Llavors, ens dirigim a la secció de comentaris i inserim el següent codi JavaScript. Obrim l'etiqueta de script, utilitzem la funció alert amb el número 1 i tanquem l'script. Si l'aplicació web és vulnerable, es mostrarà una finestra emergent amb el número 1. Finalment, omplim els camps restants amb informació aleatòria i publiquem el comentari. D'acord, ara tornem a accedir a aquesta mateixa publicació. I, efectivament, veiem que apareix el missatge d'alerta que hem configurat. D'aquesta manera, podem confirmar que existeix una vulnerabilitat XSS, en aquest cas de tipus emmagatzemada. Això significa que tots els usuaris que accedeixin a aquest article veuran l'alerta. Ara que hem identificat la vulnerabilitat, hem de plantejar-nos com aprofitar-la per realment comprometre els usuaris de la plataforma, més enllà de simplement mostrar un missatge d'alerta. Per tant, el nostre segon objectiu serà intentar aprofitar-nos de la funcionalitat de canvi d'adreça de correu electrònic per induir als usuaris a modificar l'adreça del seu compte mitjançant un atac CSRF. A més, gràcies a la vulnerabilitat XSS que acabem de descobrir, forçarem a tots els usuaris que visitin l'article a modificar la seva adreça sense saber-ho. Per tant, tornem a accedir al nostre perfil. Si revisem el codi font d'aquesta pàgina, fent clic dret, veure el codi font, podem identificar que l'actualització de l'adreça de correu electrònic es fa mitjançant una petició POST a la ruta MyAccount Change Email. En aquesta petició s'envien dos paràmetres, l'adreça del nou correu electrònic i un camp addicional anomenat CSRF. Aquest es tracta d'un token per intentar protegir la pàgina web contra aquest tipus d'atacs, encara que, com veurem, no sempre és efectiu. Per tant, per a que l'atac funcioni correctament, el nostre exploit necessitarà capturar aquest token de la pàgina d'usuari abans d'intentar modificar el correu electrònic. Bé, llavors ara construirem el codi maliciós per forçar els usuaris a modificar l'adreça de correu electrònic que tenen vinculada al seu compte. Aquest codi també l'escriurem en llenguatge JavaScript, per tal de poder utilitzar la vulnerabilitat XSS descoberta anteriorment i així qualsevol usuari que vegi aquest comentari activarà el codi sense adonar-se'n. Per tant, ens dirigim a la secció de comentaris d'un article i anem a crear el codi maliciós pas a pas. Primer, crearem una sol·licitud utilitzant l'objecte de JavaScript XML HTTP Request, que s'utilitza per poder generar peticions HTTP i interactuar així amb servidors web. A continuació, configurarem la sol·licitud HTTP. El primer que hem de fer és carregar la pàgina del perfil de l'usuari per poder accedir al seu token. En aquest cas, utilitzarem el mètode get i accedirem a la ruta MyAccount. Després, farem que s'enviï aquesta petició al servidor. Ara, tenim que configurar la funció que s'executarà una vegada hem obtingut la resposta per part del servidor. En aquesta funció, primer definirem una expressió regular per buscar el token CSRF dins del codi HTML i guardarem el valor d'aquest token. Després, crearem una nova petició HTTP, per així poder canviar el correu electrònic de l'usuari. En aquest cas, es tractarà d'una petició POST a la ruta MyAccount Change Email i configurarem els dos paràmetres que hem mencionat anteriorment, és a dir, el token capturat i el nou email que desitgem establir. En relació amb el correu electrònic que especificarem,
Cal tenir en compte que en aquesta aplicació web dos usuaris no poden compartir la mateixa adreça. Per exemple, no podem escriure directament atacant @lloc.cat, ja que només afectaria a un únic usuari, concretament el primer que executés el codi maliciós. Per resoldre aquesta limitació, crearem una nova funció que generi automàticament i de manera aleatòria un àlies, utilitzant el caràcter especial més, ja que molts serveis de correu, com per exemple Gmail, permeten establir nous àlies vinculats a l'adreça principal afegint un text personalitzat després del signe més. Per tant, anem a programar aquesta funcionalitat. I una vegada que ho tenim, actualitzem també la petició POST que hem configurat anteriorment. Finalment, tanquem un altre cop amb l'etiqueta script i amb això ja hem acabat de configurar el codi maliciós. Per tant, només queda publicar el comentari al blog i d'aquesta manera, qualsevol usuari que visualitzi aquest article executarà el codi en el seu navegador sense saber-ho i la seva adreça de correu electrònic serà canviada. Ara, per confirmar l'explotació d'aquesta vulnerabilitat, farem la prova amb el nostre propi usuari. Si tornem a accedir al mateix article del blog i després anem al nostre perfil, veurem que hem aconseguit canviar el correu electrònic sense tenir-ne constància. D'aquesta forma, confirmem que la vulnerabilitat ha sigut explotada. Heu vist com identificar i explotar una injecció XSS. Com identificar i explotar una vulnerabilitat CSRF.